Hola a tots! Avui parlarem sobre una distinció molt important en l'àmbit educatiu, la diferència entre alumnat NESE i NEE. Saps què significa? Doncs anem a veure. Què és l'alumnat NESE o qui és l'alumnat NESE? Alumnat que té necessitats específiques de suport educatiu. Primer tenim aquest alumnat, que són estudiants que necessiten suports o atencions addicionals per al seu desenvolupament acadèmic. Dins d'aquesta categoria hi ha diferents perfils i ara veurem alguns. En primer lloc, alumnat amb trastorn de la comunicació. Són estudiants que tenen dificultats per expressar-se o comprendre el llenguatge i necessiten estratègies per millorar aquestes habilitats. 2. Alumnat amb altes capacitats. Aquí parlem d'estudiants amb capacitats intel·lectuals superiors a la mitjana i que requereixen de programes educatius adaptats per a potenciar el seu desenvolupament. 3. Situació socioeconòmica o sociocultural desfavorable. Són els estudiants que enfronten dificultats a causa del seu entorn social o econòmic, la qual cosa afecta el seu rendiment acadèmic. 4. Risc d'abandonament escolar. Aquell alumnat que per diferents raons està en risc de deixar l'escola abans d'acabar els seus estudis obligatoris. I 5. Alumnat d'origen estranger. Són aquells estudiants que provenen d'altres països i que poden tenir barreres lingüístiques o culturals en l'entorn escolar. Bé, i quin és l'alumnat NEE? És l'alumnat amb necessitats educatives especials. Alguns són d'aquests casos. 1. Discapacitat física. Són els estudiants que enfronten barreres relacionades amb la mobilitat o les habilitats motores. 2. Trastorn greu de conducta. Aquests estudiants presenten comportaments que interfereixen seriosament amb el seu aprenentatge o el de la resta de companys. 3. Discapacitat intel·lectual. Són aquells que tenen un desenvolupament cognitiu més lent i necessiten adaptacions significatives en el seu procés d'aprenentatge. 4. Trastorn mental. Aquí s'inclouen condicions com la depressió o l'ansietat que afecten el rendiment i el benestar de l'estudiant. 5. Discapacitat visual o auditiva. Estudiants amb dificultats per veure o escoltar, que requereixen de recursos específics per poder accedir a la informació. 6. Malaltia degenerativa. Són alumnes que pateixen malalties que empitjoren amb el temps, afectant la seva participació a l'aula. I 7. TEA, trastorn de l'espectre autista. Aquest és un dels casos cada vegada més comuns. Estudiants que tenen dificultats a la comunicació, la interacció social i a més patrons de comportament repetitius o restrictius. Com veieu, tant l'alumnat NESE com l'NEE requereixen de suports específics per poder desenvolupar-se al màxim en l'entorn educatiu si volem una escola inclusiva. Espero que us hagi agradat i si tens algun dubte, pregunta per aquí baix, en comentaris. Adeu!